Curiositats TV presenta La Biblioteca de la Història, un programa de curiositats, anècdotes i entreteniment presentat per David Flor. Bon dia, companys! Avui en dia, qui no portem unes bambes, unes sabates esportives? Hi ha moltes marques, però n'hi ha unes de molt conegudes, unes que porten tres ratlles, així la diagonal, que tots coneixeu. Doncs bé, avui parlarem d'aquesta marca, però no directament, sinó a través d'una viatgera amb el temps. Sí, una viatgera amb el temps, una mòmia trobada a Mongòlia de més de 1.500 anys que portava aquest tipus de sabates, més ben dir, unes botes, amb aquesta insígnia d'aquesta famosa marca i a més portava un bolso, també conegut, d'una marca extraordinària. Casualitat, ficció o viatgers amb el temps? Valtros ho decidiu. Nosaltres us expliquem amb aquest vídeo. No és la primera ni l'última vegada que aquí, a la Biblioteca de la Història, parlem dels sòpers. Els sòpers, uns objectes que, per qui no ho sàpiga, són els objectes trobats que no pertanyen a l'època del seu descobriment o, com es coneixen, objectes fora del seu temps. Per citar algun famós, anomenarem, per exemple, l'anell suís, que era un rellotge de precisió a una tomba egípcia, o el mecanisme d'Antiquera, un mecanisme trobat a les illes que li donen el seu nom a Grècia i el qual és un mecanisme datat de l'any 200 abans de Crist, però en canvi els seus mecanismes i tecnologia semblen de la nostra època. Però no continuarem parlant dels centenars d'òpers que existeixen, perquè ja ho vam fer en un programa anterior. Avui parlarem d'unes botes, trobades a Mongòlia, en què els mateixos arqueòlegs les han anomenat amb el nom d'una famosa marca esportiva que té ratlles i que comença a parar i acaba a aparèixer. Crec que tots sabem de quina marca ens referim. Està clar que amb aquesta extraordinària notícia molts diran que és la prova fehaent que existeixen els viatgers amb el temps, mentre que els escèptics diran que només són coincidències històriques i que els viatgers amb el temps són impossibles i no existeixen. Nosaltres ho deixarem a la vostra lliure elecció. Ni ens posicionarem si existeixen o no existeixen. Us deixarem que sigueu vosaltres qui decidiu. Però per a parlar ja d'aquesta troballa, sense desviar-nos del tema, parlarem d'una mòmia trobada a Mongòlia l'any 2016, just al massís de l'Altai. Aquesta suposada, com dirien molts viatgers amb el temps, es trobava ni més ni menys que 3.000 metres d'alçada. Després d'examinar i recuperar les restes, els experts daten aquesta dona d'uns 1.500 anys d'antiguitat. Però no és la seva edat ni la seva altura a on va ser trobada és el més fascinant del seu descobriment. El més rar i extraordinari són les rares botes que portava posades. Aquesta dona portava un calçat totalment avantguardista que semblava més unes botes del futur que unes botes de fa més de 1.500 anys, perquè molts experts en calçat van donar per valguda aquesta expressió. Aquesta dona trobada a 3.000 metres d'alçada a Mongòlia es creu que tenia una edat entre 30 i 40 anys quan va morir. Però la segona prenda va disparar totes les alarmes d'una possible viatgera amb el temps, perquè entre les seves restes es van trobar una bossa molt semblant a una famosa marca molt prestigiosa i de les més cares del moment, i que a més, que igual que les botes, no concorda amb l'època d'aquesta mòmia.
Més curiós que a l'interior d'aquesta bossa o bolso hi havia fins i tot un mirall, una pinta i altres objectes de bellesa. El més estrany, que totes aquestes peces tan extravagants per la seva època i la forma com estava enterrada no pertanyia a l'altra societat o al membre de la realesa de l'època. La seva tomba és més d'una pallessa que d'una família adinerada o influent. Experts en moda asseguren que tant la bossa com les botes les podien trobar en qualsevol botiga del disseny d'avui en dia i això no ens sorprendria. La part més curiosa és que va ser enterrada al costat del que presumptament era el seu cavall i els seus estrius estaven com si no haguessin passat el temps, estaven en tan bon estat que es podien fer servir avui sense cap mena de problema. Però tornem a les seves misterioses botes, les quals estaven tan ben cosides que les seves puntades semblen estar fetes amb una màquina industrial, que està clar que és una cosa impossible en l'època d'aquesta dona. A més, portaven quatre ratlles vermelles i negres en diagonal a cada costat del calçat, com la famosa marca d'avui en dia. Quan els arqueòlegs van treure aquest calçat, no van dubtar a cridar els experts en moda i personal especialitzat en aquesta marca esportiva, i tots van determinar que no els importaria posar el seu segell de fabricació perquè si no sabessin d'on venien, pensarien que és un prototip de la seva marca. Unes botes trobades a Mongòlia amb una dona de fa 1.500 anys enterrada a 3.000 metres d'alçada que portava un bolso futurista i unes botes que podem trobar avui en dia a qualsevol sabateria o tenda esportiva d'una famosa marca anomenada començant amb A i acabant amb S. I aquí us hem explicat des de la Biblioteca de la Història una troballa espectacular per un públic espectacular com vosaltres. Doncs bé, companys, ja ho heu vist. Unes botes d'una famosa marca amb 1.500 anys d'antiguitat. Una viatgera amb el temps. Nosaltres no sabem qui diem si és veritat o no és veritat. Ho deveu d'averiguar, vosaltres. Nosaltres només fiquem la informació i els vídeos i el que descobrim perquè vosaltres pugueu decidir el que creieu. I des d'aquí, la Biblioteca de la Història, com sempre, us expliquem tot allò i aquelles curiositats històriques que segurament no surten als llibres. I així us hem explicat un dia més des d'aquí, des de Curiositats TV, la Biblioteca de la Història, amb la màxima humilitat. I ara, com sempre us dic, un petó, us estimo i fins demà. A la plataforma digital d'Amazon podeu trobar també els tres llibres del programa La Biblioteca de la Història. Tres llibres on expliquen totes les curiositats que expliquem dia a dia al nostre programa. Les curiositats i les anècdotes de La Biblioteca de la Història a Amazon. A la plataforma digital d'Amazon podeu trobar també els tres llibres del programa La Biblioteca de la Història. Tres llibres on expliquen totes les curiositats que expliquem dia a dia al nostre programa. Les curiositats i les anècdotes de La Biblioteca de la Història a Amazon.